Píndoles de català amb en Lluïset, Som-hi. egen, egen. A la one, a la two i a la three. Ferran, tu saps quina és la felicitació genuïna en català de el sant? I de l'aniversari Exacte. per molts anys. Però, per què? Ai, tu cada quan fas anys, Home, cada any. oi? I cada quan tens el sant? Doncs també cada any. Clar, quan una cosa es fa cada any, Diem per molts anys. clar, jo et desitjo que tinguis una llarga vida. Ah, molt bé. Però, Clar, si tu guanyes un trofeu o un premi, o un concurs, dius felicitats, o enhorabona, oi? Doncs ja està. molt bé. No et gitaràs. Què? Això ho dic jo. Ai, sí, Al llit no et gitaràs sense un aprenentatge més. el cabàs. Molt bé. Adéu. Adéu!